Fins dilluns, Jaume. Adéu, Josu, bon cap de setmana. Els divendres ja no són el que eren. Ja ho pots ben dir, ja. Segons les darreres declaracions del govern, l'administració de la vacuna està resultant un èxit total, però tot i això han decidit mantenir el toc de queda 15 dies més per tercera vegada entre la població d'entre 16 i 50 anys, de les 7 de la tarda a les 7 del matí, per minimitzar el risc de contagis. Estem Avui no em arribant trobo al final molt de bé. la pandèmia, ha dit el No president. soparé, vale? Vale, d'acord. Creus que pot ser? No, no crec. No serà res. Hola, pare. Què fas? Res, aquí, avorrir-me. I tu? Estic molt cansat. Em vaig estirar? Vale. Merda. Recuerda lo que dijo no sé quién. En Italia, en 30 años de dominación de los Borgia no hubo más que terror, guerras, matanzas, pero surgieron Miguel Ángel, Leonardo da Vinci y el Renacimiento. En Suiza, por el contrario, tuvieron 500 años de amor, democracia y paz. ¿Y cuál fue el resultado? El reloj de Cuco. Hasta la vista, Holly. Malgrat que oficialment es parla de l'èxit de la vacuna, les xarxes socials no paren d'escampar rumors sobre possibles reaccions estranyes i adverses en alguns casos aïllats dels vacunats. També parlen de l'activació d'equips rastrejadors encarregats d'eliminar aquests casos d'intoxicats per la vacuna a l'estil dels esquadrons de la mort. Oficialment, el govern desmenteix tot això, és clar, i promet perseguir els creadors de tots aquests fakes a les xarxes. Hola. Hola. T'he trobat molt a faltar. La setmana se m'ha fet eterna. Anem al bosc. Aquí ens podem veure. Sí, som-hi. Rita, estàs bé? Rita? Rita? Noies, s'ha marxat. Amb el noviet, segur. Vols dir? Truca a la policia, Perquè si no ens tocarà pagar una multa que no vegis, Truca-la. Hòstia, vols dir? Et trobes bé? Vull dir, que no t'ha fet cap reacció a la vacuna? No, estic bé. Mierda! La poli! La poli? If they do not stop, shoot to kill. Vinga, nois!
Separem-nos. Tu vas al búnquer i jo les distrec. No, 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 Fes-me no. cas, fes-me cas. Atura't! Cabrons. Ha de ser per aquí, no pot ser gaire lluny. Com collons s'ha fotut? Aquí, veniu! Estem a l'entrada d'un búnquer. És allà! Ja és nostre! No té escapatòria. Atura't! Si t'entregues ara no et farem cap mal! Ja és nostre. Mans en l'aire, contra la paret! Molt bé, ara separa les cames i no t'haurem de disparar.